En aquest videotutorial veurem com podem preparar les dades d'una taula del LibreOffice Calc de manera que quan creem una taula dinàmica eviti comptar els valors repetits. Anem a veure-ho. Per fer-ho hem preparat una base de dades en la qual tenim les dades de diferents alumnes i per cada alumne tenim el nom, l'edat, el gènere, el curs, l'alçada i el seu origen. I el que volem fer és una taula dinàmica en la qual se'ns mostri per edat i per gènere de quants països diferents, de quants llocs diferents són els alumnes. No obstant, si ho fem sense preparar les dades, podem tenir valors duplicats. Anem a veure-ho. Per analitzar millor les dades, el que farem serà ordenar-les. És important que en primer lloc les ordenem per l'origen, d'aquesta manera, en cas que hi hagin llocs d'origen repetits, els tindrem junts. I a continuació ja els podrem ordenar per edat i per gènere. Per tant, ens adrecem a dades, ordena, en primer lloc establirem que l'ordeni per origen, en segon lloc per edat i en tercer lloc per gènere. Fem clic a d'acord. I ara, si analitzem les dades, veurem que, per exemple, hi ha dos casos en què tenim dos nens de la mateixa edat, del mateix gènere i que provenen del mateix lloc. No és l'únic cas que ens passa, sinó que aquí veiem que també tenim dos nois d'11 anys i que tots dos són de Catalunya. Per tant, el que haurem de fer serà buscar alguna mena de fórmula que ens indiqui si la combinació d'aquestes tres dades, edat, gènere i origen, estan repetides. Ho podem fer de diverses maneres. Una d'elles és, per exemple, utilitzar la funció concatena. I el que farem serà crear una dada que combini edat, gènere i origen i ho compari amb la mateixa dada, amb la mateixa concatenació de la fila següent. Anem a veure-ho. Ens situem a la columna H, introduïm la funció concatena i unim els valors de l'edat, del gènere i de l'origen. Òbviament, les caselles hauran d'anar separades per punt i coma. I a continuació li direm que ens compari aquest valor amb les mateixes dades de la fila inferior. En aquest cas és evident que aquesta concatenació serà diferent de la concatenació de la fila inferior. Per tant, quan fem clic a Enter, ens donarà el valor fals. Copiem ara la fórmula a la resta de les files i veiem que hi ha dos casos en què sí que hi ha una duplicitat de valors. En aquest cas tenim un noi d'11 anys provinent de Catalunya i un segon noi amb les mateixes dades. I aquí tenim un nen també de 10 anys que està repetit amb la fila inferior perquè tots dos provenen del reste d'Espanya. Ara el que farem serà ordenar les dades per la columna H i per fer la taula dinàmica utilitzarem només aquelles dades en què el resultat sigui fals. No obstant, si ordenem directament per aquesta columna, veurem que ens dona un problema. Anem a veure-ho. Triem la columna H per ordenar i veiem que ara ens diu que totes les dades són falses. Això és així perquè al canviar l'ordre de les dades, la fórmula torna a calcular el resultat i en aquest cas el resultat és diferent. Per tant, no podem ordenar per la columna que conté la fórmula. Una opció és copiar aquestes dades de manera que tinguem en una altra columna el resultat de la fórmula, però no la fórmula. Anem a veure-ho. Seleccionem el rang on estan les dades, ens adrecem a Edita, Còpia, ens situem a la casella I3 i en aquest cas triarem l'opció Enganxament espacial i li podem dir que ens enganxi els nombres.
Fixem-nos que quan el resultat era fals, ara ens donarà un 0, i quan el resultat era veritat, ara ens donarà un 1. Això és així perquè en realitat el resultat d'aquesta fórmula no és un text, sinó que és un valor lògic, i en aquest cas el valor lògic s'està expressant en forma de text i en aquest en forma de número. No obstant, si veiem quin és el contingut real de cada una de les cel·les, veiem que aquí el contingut és la funció i en canvi aquí el contingut és el valor, de manera que ara ja podrem ordenar les dades per la columna I de manera que es mantingui el resultat. Seleccionem el rang de dades, ens adrecem a dades, ordena, seleccionem la columna I, fem clic a l'acord i veiem que ja tenim al final els dos nens que estaven repetits respecte a l'edat, el gènere i a l'origen. Ara, senzillament, quan creem la taula dinàmica, únicament haurem de seleccionar aquelles dades que no estan repetides. D'aquesta manera ja podrem crear la taula que ens recompti el lloc d'origen dels nens per edat i per curs, sense que tingui en compte els valors duplicats per l'origen. I això és tot.